Com esteu? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, quina marató, tot el matí. Ai. Bé, doncs, jo no sé si us heu fixat, però aquí a la meva... Espera que ho sàpiga això. A la meva esquerra, perdoneu, i a la vostra dreta, hi tinc una capsa. Una capsa on he anat recollint tota una colla de contes per allà on he sentit que els nens i les nenes i els pares i mares parlen la nostra mateixa llengua, des de València fins a l'Alguer, des de Perpinyà fins a les Illes Balears. Però, esclar, que aquest matí només us en puc explicar un. I us explicaré el que a mi més m'agrada. Esteu preparades? Esteu a punt? Mireu, és una història que parla d'uns éssers diminuts que es diuen minairons. Els coneixeu? Espera, ajudeu-me. Minairons. Ara vosaltres, la de 3, preparades? 1, 2, 3. Minairons, esclar. Els minairons són uns éssers molt i molt petits que viuen als Pirineus. Els Pirineus són les muntanyes més altes del nostre país, esclar. Se m'està acudint, en comptes d'explicar-vos res, què us sembla si us canto la cançó dels minairons? Esteu a punt? Ah, però m'haureu d'ajudar, Sí? Anem a veure si sona això. I la posarem en marxa, Esteu preparades? Esteu preparats? Doncs diu una cosa així. Segons conta la llegenda, allà dalt dels Pirineus hi viuen uns personatges més petits que els dits dels peus. Viuen dins d'un canotet, compte que si no el tanqueu sortiran esperitats, caldrà que feina els hi doneu. Ah, i ara m'heu d'ajudar a la tornada. La voleu aprendre? Diu una cosa així, diu, què farem, què direm, què farem, què direm, dona'ns feina, que si no t'escanyarem. Sí? A punt? I diu, què farem, què direm, què farem, què direm, dona'ns feina, que si no t'escanyarem. Què farem, què direm, què farem, què direm, dona'ns feina, que si no t'escanyarem. M'ajudeu picant de mans, sí? Minairons els anomenen i tothom els vol tenir, perquè diu que et fan la feina, són l'enveja del veí. Si saps fer servir el canut, segur que et podràs fer ric, però alerta, vés amb compte, no t'enganxessis els dits. Què farem, què direm, i les mans què? I què farem, què direm, què farem, què direm, dona'ns feina, que si no t'escanyarem. Què farem, què direm, què farem, què direm, dona'ns feina, que si no t'escanyarem. Ai, gràcies! Ai. Una cosa, heu escoltat bé la lletra? Heu parat atenció? Heu posat les dues orelles ben atentes? Ai, aquesta cançó parla precisament de la història dels minairons. Els minairons són uns éssers diminuts que viuen, segons conta la història, a dintre d'un canut d'agulles. Espereu, em sembla que em porto un. No sé si me l'he deixat. Aviam, un moment, Aviam, això són els calçotets de recanvi, no, això no... Ah, aquí el tinc. El voleu veure, sí o no? Ah, mireu. Veto aquí, al canut. No sé pas si els minairons estan aquí dintre, perquè, com dèiem abans, els minairons no viuen pas aquí a Girona, viuen al capdamunt dels Pirineus. Ai, si heu escoltat bé la lletra, segur que això que us explicaré ara gairebé ja ho heu après. Diu la història que dintre d'aquest canut n'hi viuen centenars, milers de minairons. En el moment que s'obre el canut, flops! Ui, espera un moment, no hi són. Deuen ser els Pirineus, esclar. En el moment que s'obre el canut, els minairons surten esperitats com un eixam de mosquits. Ui, si la persona que obre el canut de seguida no els hi dona una feina per fer, sabeu què li fan? Ho sabeu o no? Què? Digueu vosaltres. Sí, l'escanyen. Però no patiu, perquè de fet tothom vol tenir el canut dels minairons. Sí, malgrat sigui una mica perillós, perquè, esclar, si imagineu-vos que demà al matí no teniu gens de ganes d'anar a treballar. Si teniu el canut dels minairons, obres el canut, minairons, aneu a treballar per mi, i els minairons van per tu a treballar. Ah, que no teniu ganes de fer els deures de matemàtiques? Obrim el canut, minairons, aneu a fer els deures de matemàtiques, i això és fantàstic, és un bon negoci, sí o no? Ah, molt bé. I per això
tothom als Pirineus vol tenir el Canut dels Mineirons. Mireu, de Mineirons i d'històries de Mineirons se n'expliquen un munt. I jo només us n'explicaré una que a mi m'agrada molt i a més és molt emocionant. Mireu, diu la història que en un poble del Pirineu hi vivia un senyor que es deia Cinto. Deien les males llengües que en Cinto s'havia fet ric gràcies a que tenia el Canut dels Mineirons. Esclar, quan havia de fer qualsevol feina, obria el Canut i els hi manava als Mineirons que li fessin. I sense gastar-se ni un ral i sense vessar ni una gota de suor, tenia la feina feta en un 3 i no res. Ai! Un dia, en Cinto decideix anar-se'n a la ciutat a comprar-se una mula. Com que el camí feia molta pujada i era una miqueta llarg, li demana al seu mosso de més confiança que l'acompanyi fins a la ciutat. El seu mosso es deia Miquelet. Ja veus, en Miquelet i en Cinto que comencen a enfilar el camí cap amunt perquè havien de trascollar l'altra banda de la muntanya i vinga cap amunt. I quina calor, feia més calor que aquí dalt de l'escenari. Quina calor, i vinga a suar tots dos camí amunt. Mig camí, en Cinto se'n recorda, que s'ha deixat el Canut oblidat a sobre del llit. I comença a pensar, ai mare, i si algun veí envejós entra i me'l pren, s'acabarà la meva fortuna per sempre més. Miquelet, vés corrents cap al mas, torna una altra vegada, puja a la meva habitació, a sobre del llit hi veuràs un canut d'agulles, l'agafes i me'l portes cap aquí. I el pobre Miquelet, que ja havia fet gairebé tot el camí de pujada, que ja veus que ara ha de tornar a fer el camí, que ara era de... baixada. Veig que no esteu dormint molt bé. M'ajudeu una mica pels efectes especials? Sí? Va, preparats? Preparats? I comença a córrer ningú. No corre ningú per aquí baix, home, corre, Miquelet, frena, Miquelet. Us heu passat de llarg? És que resulta que en Miquelet a mig camí es troba un pastor d'ovelles, que està allà amb el seu ramat, i el pastor, quan el veu corrents, li diu: Miquelet, però què fas? Que corres tant? Que et persegueix un fantasma! I en Miquelet que li diu: No, és que vaig corrents al mas del meu amo a buscar el Canut que se l'ha deixat a sobre del llit. I el pastor, que ja sap de quin Canut es tracta, que li diu: Miquelet, ni se t'acudeix obrir el Canut, Però sabeu què? Que en Miquelet no li fa cas i continua corrent. Només corre per l'esquerra, Prou. I en Miquelet es troba una sèrie de personatges pel camí, però finalment aconsegueix arribar fins al poble. Quin fart de córrer, no esteu cansats? Arriba a la porta del mas, puja les escales de 3 en 3. 3. I 3 que fan? I 3 que fan? Ja està, hi havia 9 esglaons. Arriba a l'habitació del seu amo. I allà a sobre del llit sabeu què hi troba? El Canut dels Mineirons. Està molt cansat, molt suat, amb 3 pams de llengua fora. I diu, saps què? Faré un traguet de vi. Va, us convido una miqueta de vi, que aquest matí aquí a l'esmorzar no n'han posat de vi, Va, agafa, feu la bota, feu-la. Us tinc vigilats, vigilades. Agafeu la bota, va, vinga, tothom amb la bota amunt, sí. Vinga, aquest noi de la samarreta sí que és més llampant, que només veig la samarreta, només veig una samarreta aquí baix, Agafa la bota, agafa-la, home, sí, més amunt, sí. I comença, que no esteu bé. Ara, ja direu prou, Gràcies. Que us heu embrutat? Deixeu-vos una mica. Aquí hi ha molta gent important que ens vigila. Quan acaba de fer el glopet al vi, agafa el Canut i se'l posa al sarró. I torna a agafar un altre cop el camí, que ara no era de baixada, ara era de... pujada. I vinga a pujar. I vinga calor, i vinga suar, i vinga llengua fora. I a mitja pujada, en Miquelet li comença a picar la... panxa. No. En Miquelet li comença a picar la... orella. L'orella. No, li comença a picar la... cuixa. Que no, li comença a picar la curiositat. I comença a pensar. I si obrís només un momentet el Canut? És que tinc molta curiositat de saber el que hi ha dintre. L'obro? Sí. O no l'obro? No. L'obro? Sí. O no l'obro? No. L'obro? O no l'obro? L'obro? O no l'obro? L'obro?
I l'obre! I en el moment que obre el canut, els mineirons que comencen a sortir esmeritats. I sabeu què comencen a cridar? M'heu d'ajudar ara, sí, efectes especials. Què farem? Què direm? Què farem? Què direm? Preparats? Preparades? I comencen a cridar! Què farem? Què direm? Què farem? Què direm? Què farem? I en Miquelet, que no sap què dir-los, els diu: agafeu totes les pedres que trobeu per aquí al voltant i porteu-les fins a l'altra banda de la muntanya. Tal dit, tal fet. En un tres i no res, els mineirons fan una muntanya de pedres grossa com 3 camps de futbol. Però, esclar, quan han acabat la feina, els mineirons que tornen a cridar. Què farem? Què direm? Però més fort encara, cridaven. Sí, fort. I, esclar, espereu que tenim un problema de micròfon, sí? No sé, ha caigut. El tenim al darrere? El posaré bé. Perdoneu, Se sentia bé, oi? Sí. Aviam si tenim això, sí? Ara, aviam, atenció. Molt bé, ara millor, oi? Sí. Ei! I esclar, els mineirons tornaven a cridar el mateix. Ai, en Miquelet que els hi diu: fiqueu-vos a dintre del canut, sisplau! I en un tres i no res, els mineirons es fiquen fent un remolí, com quan traiem el tap de l'aigüera, a dintre del canut. I en Miquelet que li tremola tot, i que no pot tancar el canut, i que no pot tancar... Espera, tu, dona'm un cop de mà, sisplau, que no puc. Sisplau, sí que estàs lluny. Espera, agafa, per aquí, jo per aquí. Aguanta. Ui, gràcies, ens acaba de salvar, Si no, tots escanyats aquí, Ei, en Miquelet es torna a posar el canut a dintre del sarró. Li tremolen totes les cames. Només en té 2, però totes. Continua el seu camí i al capdamunt es troba en Cinto, que ja se'l mira amb desconfiança. Però com que s'ha fet tard, no li diu res. Tots dos continuen el camí cap a la ciutat. S'ha fet tard, s'ha fet fosc i decideixen anar-se'n a dormir. A l'endemà al matí, en Cinto treu foc pels queixals. Sabeu què vol dir que treu foc pels queixals? Que està molt content o que està molt enfadat? Esclar que està molt enfadat. I li diu: Miquelet, vine cap aquí. Es pot saber què els hi vas fer ahir als mineirons? Jo? Res, no sé de què em parla. No em diguis mentides, Miquelet, no em diguis mentides. Me'ls he trobat ben suats aquest matí. Ai, i al final, esclar, en Miquelet ha de confessar que s'havia deixat endur per la seva curiositat i tota aquella història que vosaltres ja sabeu. Ai, i en Cinto, que se'l mira i que li diu: Miquelet, avui has tornat a néixer, perquè si no els hi arribes a donar alguna feina per fer, t'haguessin escanyat allà mateix. Quan en Miquelet sent això, pensa: em sembla que avui he après la lliçó, que la curiositat, de vegades, pot ser una mala amiga. Ai, aquesta història gairebé està a punt d'acabar. Només dir-vos una cosa més. Hi ha un lloc al Pirineu, molt a prop d'un poble que es diu la Guàrdia d'Ares, que tothom coneix com lo Tarter dels Mineirons. És un munt de pedres grossa com 3 camps de futbol. Ningú s'explica com caram han anat a parar allà tantes pedres. Ai, vosaltres ara ja sabeu el secret, no? Segur, els Mineirons del Miquelet. I si voleu, per acabar aquest espectacle i aquest dia d'espectacles, cantem la cançó. Ai, que diu: què farem, què direm, què farem, què direm, dona'ns feina, que si no t'escanyarem. Què farem, què direm, què farem, què direm, dona'ns feina, que si no t'escanyarem. Moltes gràcies, molt agraït. Gràcies per la vostra atenció. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.